Bon dia a tothom, gràcies presidenta. Avui votarem sí al que toca, a la convalidació del Real Decret Llei conegut com l'escut social, perquè protegeix a milions de persones, catalans i no catalans. I que quedi gravat, Qui vota no avui, vota no a les necessitats de milions de persones, no només de Catalunya, sinó també dels diferents pobles de l'estat espanyol. Això és una realitat. I també ho vull dir des del primer minut. Aquest sí no és un aplaudiment al govern i explicarem per què. És un salvavides d'urgència per a les classes populars, és a dir, per la majoria de la gent. I ho fem per 3 raons clares. Primera, perquè si això cau, el dany és immediat per a la gent que més pateix. Dany immediat. Quan decau un escut d'emergència, els primers a rebre són els de sempre, les classes treballadores assalariades, autònomes, els infants i la gent gran, catalana i no catalana, que també és Catalunya, això, Segona, perquè avui toca retratar una indecència. Les dretes i l'extrema dreta disposades a tombar proteccions socials per pur electoralisme. Jugar amb la pobresa de la gent per desgastar el govern. Jugar amb la pobresa i la misèria de la gent per desgastar el govern. I tercera, perquè també desemmascarem el govern de l'Estat. Ja n'hi ha prou de governar a cop de pròrroga. Portem 6 anys de pròrrogues. Viure pendent del BOE no és seguretat, és angoixa permanent també pels més vulnerables. El que votem avui té noms i cognoms socials. Famílies vulnerables, es manté la protecció davant dels desnonaments quan no hi ha alternativa, llars amb pobresa energètica extrema, es garanteix que no es pugui tallar l'aigua, la llum o el gas a consumidors vulnerables i es prorroguen els descomptes al bo social elèctric. Pensionistes, es manté la revalorització al 2,7%, s'actualitzen també les pensions mínimes i no contributives en els percentatges més alts. I legisla amb cotització, amb una cotització addicional, i això també és important, legisla amb una cotització addicional per a treballadors i treballadores que es deixen la pell, agents mediambientals, bombers i agents rurals de Catalunya, perquè puguin avançar en la jubilació. I això és dignitat laboral, i això també és protecció, i això també ho deixaran caure. Expliqui'ns-ho. La gent ja els expliquen. Això és el que votem avui, una xarxa mínima perquè la gent no caigui al buit. I ara parlarem encara més claredat, amb dades, amb realitats, de pobresa energètica. No estem parlant de teories, estem parlant de llars que passen fred. Senyories, s'han duplicat els usuaris del bo energètic. Ja són 160.000 famílies i només a Catalunya. Senyors de Junts, 160.000 famílies de Catalunya. 160.000 pobres de Catalunya, a qui vostès deixaran sense el bo energètic. Bé. 160.000 famílies als quals vostès dificultaran la vida per una revolució. Quan votes contra protegir els subministraments, no defenses la llibertat, no defenses el teu país, condemnes a una part de la gent del teu país a la misèria. I per això ho dic sense eufemismes. El seu no vol dir no a frenar desnonaments de llars vulnerables, no impedir talls d'aigua i gas a qui no pot pagar, no garantir la revalorització de les pensions. La realitat és una: tomen un escut social per desgastar el govern i que la factura la pagui la gent. I en aquest debat hi ha una mentida. Hi ha una mentida que repeteix com un lloro, que repeteixen vostès com un lloro, a la dreta, a l'extrema dreta, a les dretes de tots els països d'aquest estat. I és mentida, i ho saben si s'han llegit el Real Decret Llei. La suspensió dels desnonaments opera només quan hi ha vulnerabilitat real i quan el propietari és un gran tenidor. És a dir, té més de 11 habitatges, senyors i senyores. És mentida això que diuen vostè. I llegeixin el Real Decret Llei i ho veuran. És mentida que diuen que un jubilat que complementa la seva pensió aquesta persona serà el qui patirà aquest problema. És mentida. Estem parlant de grans tenidors. I això ho diu la llei i ho sap tothom. I si no, demostri-m'ho i llegeixin aquesta llei. 11 pisos. Potser a Pijolàndia vostè coneix molta gent que té 11 pisos. Jo, al meu entorn, no en conec cap que tingui 11 pisos i que pugui ser fruit d'això. I a més hi ha una altra cosa que tampoc es diuen.
hi ha una compensació, hi ha un fons de compensació, fins i tot pels grans tenedors, fins i tot pels fons voltors, fins i tot per aquells que especulen, que en cas que es tingui de desnonar una persona, també cobraran del fons de compensació. Tampoc ho diuen, això, perquè menteixen per sistema. Menteixen per sistema, per amagar la indecència. Com deia abans, la dreta no plora pel petit propietari, és mentida. La dreta no plora pel petit propietari. El que fan és amagar el nom de qui realment defensen. Els grans propietaris, els fons voltors i els grans especuladors. Amb aquests defensen. I això ho intenten amagar amb aquesta mentida del jubilat que complementa la pensió amb un pis. Per cert, que ajudarem aquesta gent que té més d'11 pisos amb diners de tots. I anem al fons del problema, que no és cap caricatura. El problema és la falta d'habitatge assequible, i aquí té la culpa el govern. Porten 8 anys. Falten salaris dignes, sobrerendisme, i aquí també té culpa el govern, perquè portem anys. Tenim una taxa, segons l'Arope, del 25,8% de pobresa. Això no és mala sort, és un model que expulsa. I aquí també va la nostra crítica al govern. No es pot normalitzar viure a base de pedaços. Per aquí hi ha dues perversitats greus. La primera, la dreta i l'extrema dreta, és una perversitat, espantar i no votar aquest escut de protecció, Maduro amb el feble i catifa vermella a l'especulador, i la segona, un govern que es diu progressista però que manté el país en una provisionalitat que castiga els de sempre. I mentrestant, per a la indústria de la guerra, la caixa sempre és plena. Senyors del govern, això és important. Espanya ha invertit 94.000 milions en programes per modernitzar l'exèrcit. 94.000 milions d'euros. Això va ser ràpid. Això va ser molt ràpid. Això no hi ha pròrrogues. Això està compromès. A l'últim Consell de Ministres, 2.000 milions extras. Aquí hi ha pressa, aquí no hi ha pròrrogues, aquí no hi ha l'angoixa d'arribar al desembre al BOE. Això és una indecència. Per un partit, per un govern que es diu progressista. No pot haver un país que té el 25%, millor un estat que té el 25% en la pobresa, amb aquests percentatges d'inversió en rearmament. No pot passar. No podem pagar això, perquè la seguretat per a la gent que no té és tindre un habitatge, és que els serveis públics funcionin. Això és la seguretat. Que la pensió revaloritzi. Que el bo elèctric per a aquells que no poden pagar el tinguin. I estem parlant de no mesures revolucionàries, estem parlant de mesures pal·liatives, simplement pal·liatives. Imagini's això invertit en habitatge. Us ho podem imaginar? Per favor, posin a treballar. I acabo, senyora presidenta. Avui votarem sí perquè no deixarem a la gent passant fred o al carrer, com faran alguns. I sí, això és ser dolent. Això és ser dolent, això és ser mala persona. I no té excusa possible. No té cap excusa possible. Perquè es pot convalidar, es pot millorar aquest Real Decret. Ja pago ja perquè se m'acaba el temps. Gràcies. Senyors del govern, Debe terminar, por favor. menys guerra i més vida. Gràcies. Por el Grupo Plurinacional Sumar tiene la palabra la señora Vidal Sáez.